Figueres ja ha començat a riure. Del 17 al 20 d'abril se celebra el Festival Còmic amb el lema La Setmana Santa més divertida. A la gala inaugural s'ha fet el ple al Teatre El Jardí reconvertit en cabaret i amb la possibilitat de fer-hi un mos. Han estat gairebé 3 hores d'espectacle que han començat amb tortell poltrona sortint d'entre el públic. El conductor de la gala ha estat el rei Joan Carles amb la paròdia de l'actor Toni Albà. Levántate, Felipe, que te he reconocido. Buenas noches. Bueno, ya he notado que alguno pues estaba muy contento de verme, ¿eh? Y bueno, algún otro me ha silbado. Mira, ya está el de la CUP ahí, anda. O de Esquerra Republicana, vete a saber. Ay, ay, ay. Claro, ya me he enterado que ahora ya no nos quieren a nosotros los reyes. Ahora prefieren, pues nada, me han dicho que en noviembre que viene, hacia el 9, van a poner a una emperatriz, así sí. Hugo i Inés han convertit en titelles als seus peus, panxes i genolls, un espectacle que es podrà veure dissabte a l'Espai Citroën de la Rambla. Antonio Díaz, del Mago Pop, s'ha posat al públic a la butxaca, avalat pel Premi Nacional de Màgia. Cerramos los ojos, Martí, y a la de 3 empieza la prueba. ¿Preparados? Y a la de 3. 1, 2 y 3. Ya, Martí, tienes 15 segundos. 14, 13, 12. No es ninguna de estas, Martí, que a veces se pegan. No, mira más aquí. Vamos, Martí, no se entera. Busca más aquí. 11, 7. La tenemos delante de la cara y no la estamos viendo. Busca más ahí, Martí. No será esta de aquí. Busca más ahí, Martí. No se entera. Busca más ahí. ¿No será esta, Martí? No. Igual es esta, tío, ¿no? A ver si está ahí, Martí. No se entera, en serio. Busca más ahí que la tengo en la frente. No vaya a ser esta de aquí. L'espectacle, dividit en 2 parts, ha inaugurat una programació que compta amb noms com Leo Bassi, Joan Pera, Pontenpié, Passa Barret o el concert a Tempo d'Umore amb Jordi Portí i l'Orquestra de Cambra de l'Empordà. La gala ha finalitzat amb els 1001 personatges de Pep Plaza. Jo, quan em trobo malament, per exemple, és un exemple, quan em trobo malament m'invaeixen personatges, un d'ells és el Joan Pera. Jo si vaig al metge per dir que no em trobo massa bé, li dic: ai, doctor, no em trobo bé. Diu: Pep, què et passa? Ah, no ho sé, no ho sé. Diu: però si abans parlaves normal. Ja, però quan entro a la consulta... No sé què em passa, doctor. I així, fins que no em trobo bé, em troben pel carrer, ja et trobes millor? Encara no. I ja quan estic allò nerviós, que a vegades em passa, quan em poso molt nerviós, monzonejo. Però què et passa, Pep, tan nerviós? No ho sé, és merda, ja. No sé què és el que passa. Què passa, Tot i que quan estic creant, allò que estàs creant personatges, em surt el Dalí que porto dins, Galeta! ¡Momento, que haces una foto! ¡Corre, corre!
Espérate que... Cuidado, que sube el Nil. ¿Qué pasa, tío? ¿Qué pasa, Nil? Ha quedado perfecta, gracias, hijo. Venga, muchas gracias, felices Navidades. Queda inaugurado el cómic, Festival Cómic de Figueras. A la sortida del teatre, els espectadors han descobert l'Home Orquestra de País de Xauxa, que apareixerà per la Rambla tots els dies del festival. Avui matem el capot. Avui és festa major.